Oye, está grabant, no? A ver si la torno a cagar. Oye, está grabant, no? Algú pot mirar? És que no ho sé. Eso espero. Grava. Sí, no? Posa a gravar. L'última vegada vaig gravar aquí no era. Què hem fet al final, Evita? A davant de la càmera no t'ho vull dir. És molt bona. Última. Última. La mare del cano venia gitana. Estarà content. Aquí. Qué mierda, tía. Qué mierda. Mira que bé que ho fan, tio. No es deixen, eh? No es deixen, no es deixen. Però és que són nens grans ja, eh? Hombre, on va parar? I que la nostra és mixta, eh? Que les campeones, les ties... Eh? Aquesta és de flix. Aquesta és de flix, no? Ah, només hi ha un profe, eh? Jo vull anar aquí. De reina. Molt bé.